Bé, bona nit a tothom i benvinguts a la segona edició de l'acte científic amb motiu de la commemoració del Premi Nobel de Química d'enguany, del 2015. Agraïm especialment als responsables dels programes de doctorat i també als directors de Departament de Química i directors d'escoles i d'institucions dedicades a l'ensenyament en química, que avui ens acompanyen. També agraïm als representants d'empreses que avui també fan acte de presència en aquesta sala i molt especialment agraïm la presència dels nous doctors, als que volem donar la benvinguda amb aquest acte a la Societat Catalana de Química. Alguns de vosaltres no sabeu el que és la Societat Catalana de Química, potser alguns sí que ho sabeu perquè ja sou socis, heu participat en alguna de les trobades de joves organitzades per la Societat Catalana de Química. La Societat Catalana de Química bàsicament té 5 missions. Una és la de reunir i representar els químics catalans dins les societats i organismes científics europeus. Així, per exemple, la Societat Catalana de Química forma part de l'EUQEMS, que és un organisme que aglutina totes les societats químiques de tots els països europeus. Per exemple, la Royal Chemistry Society forma part de l'EUQEMS, o també, per exemple, la Société de Chimie de France també forma part d'aquesta societat. L'altra missió de la Societat Catalana de Química és potenciar la química entre els joves. I així, per exemple, doncs, una de les activitats que fem, la Societat Catalana de Química, és organitzar la trobada de joves dels països catalans en la que hi participen doctors que s'estan formant en les diferents universitats i centres de recerca del territori català. Una altra missió en la que us convidem a sumar-vos és la de promocionar la imatge de la química. Sabeu que sovint la química no té una bona imatge quan, de fet, si pensem què passaria si no hi hagués química en el nostre entorn, doncs probablement no estaríem tots aquí. Aquesta és una missió també important de la Societat Catalana de Química. Com a quart punt tenim la d'estimular la difusió de la química en tots els àmbits, tant per fer veure a la nostra societat el paper que té la recerca en química i l'aplicació de la química per millorar el benestar de les persones i també de la nostra societat en conjunt. I finalment tenim com a missió involucrar les institucions públiques i les empreses del nostre país en la millora de l'educació científica de la nostra societat. D'aquesta manera, sovint, la Societat Catalana de Química ha actuat de paraigües o de clau o de punt d'unió entre diferents entitats químiques per algun aconteixement. Per exemple, en l'any de la química, la Societat Catalana de Química doncs va aglutinar diferents entitats o associacions químiques de diferents sectors per organitzar l'any de la química aquí a Catalunya. Així doncs, us dono la benvinguda a la societat i a l'acte d'avui, que constarà bàsicament de dues parts. En una primera part sentireu la conferència dedicada al Premi Nobel d'enguany, que la farà el doctor Ramon Eritja, i després passarem a fer l'entrega de diplomes als nous doctors i donar-vos d'aquesta manera, de manera més formal, la benvinguda a la Societat Catalana de Química. Doncs no em queda res més que donar la paraula al professor Àngel Massaguer, que farà la presentació del conferenciant d'avui. Moltes gràcies, Nora. Bona nit a tothom. Bé, com també ex-president de la Societat Catalana de Química i organitzador de vegades d'aquests actes de conferències de Premi Nobel, d'aquesta primera part, hi havia vegades que el Premi Nobel ens plantejava algunes dificultats de trobar la persona que ens en podia explicar d'una forma planera, però realment coneixent el tema, quina era la repercussió, de què havia anat, quin era el contingut d'aquell Premi Nobel de l'any determinat. Sortosament aquest no és el cas, aquest enguany, perquè realment tenim una persona profundament coneixedora del camp
que ha estat guardonat el Premi Nobel i és una satisfacció poder-lo presentar. Ramon Aritja és lleidatà, llicenciat en Químiques i en Farmàcia per la Universitat de Barcelona i doctor també en Ciències Químiques per la mateixa universitat. La tesi la va fer amb el professor Ernest Giral en aquell moment amb un dels temes que ha conreat en Ernest Giral tota la vida, com és la síntesi de pèptids. Acabada la tesi, inicia un període postdoctoral molt extens, el primer de 3 anys al Beckman Research Institute de Hope, a Califòrnia, amb una beca de la Fundació Joan Marc, allà s'hi ha estat 3 anys, i aquí, diguem-ne, comença, o cal dir que en aquest centre de recerca es van fer els primers gens sintètics de la somatostatina i la insulina, que d'alguna manera és el naixement d'una empresa com Genentech, o sigui que déu-n'hi-do la importància i suposo que per ell va tenir aquest període de formació postdoctoral. No en va tenir prou, sinó que després es trasllada a la Universitat de Colorado, a Boulder, on havia desenvolupat la metodologia actual de síntesi d'ADN, és a dir, quan entra pròpiament en el camp dels àcids nucleics. L'any 1989 torna a Catalunya i obté una plaça de col·laborador científic al Consell Superior d'Investigacions Científiques aquí a Barcelona i crea el seu propi grup de recerca dedicat a la química dels àcids nucleics. Però llavors, el 1994, torna a tenir un esperit aventurer, diguem-ne, i se'n va a dirigir un grup de recerca al Laboratori Europeu de Biologia Molecular, l'IMBL de Heidelberg, a Alemanya. I va estar 5 anys dirigint aquest grup, després torna una altra vegada aquí al CSIC a Catalunya i durant el 2006 o 2012 forma part de l'Institut de Recerca Biomèdica, treballant en aquest camp. Finalment, posteriorment o recentment, s'incorpora a l'Institut de Química Avançada de Catalunya, que actualment n'és el director, ja com a professor d'investigació del CSIC, on resideix actualment treballant amb aquesta mateixa línia que us en parlarà. És evidentment, d'aquesta trajectòria es pot dir que té una producció científica de primer ordre, tant en quantitat com en qualitat. No anirem a tallar-la per no allargar-nos, però crec que, repeteixo, que aquest any ens ha estat molt senzill escollir la persona que ens podia parlar dels personatges guardonats amb el Premi Nobel. Us parlarà de les eines de reparació de l'ADN, que realment ha sigut un dels temes pels quals s'ha atorgat aquest guardó. Ramon, doncs moltes gràcies per acceptar aquesta presentació i tens la paraula. Moltes gràcies, Àngel, i moltes gràcies a la Junta de la Societat per invitar-me a donar a aquesta conferència. Sí, jo també he estat a la Junta i sé lo difícil que és a vegades, perquè els Premis Nobel de Química a vegades són molt biològics i entre els mèdics i això costa a vegades trobar algú, no?, que parli de química. De totes formes, el tema del Premi Nobel, que és enzims de reparació, és molt de biologia molecular. Això passa que, clar, com que jo tinc aquest sesgo de químic, la presentació serà bastant química, però no serà perquè el tema sigui químic. Això us tinc que avisar que ha sigut una mica de sesgo a l'hora d'escollir el que us presentaré. Va? I com que el públic més o menys és químic, he pensat que hi haurà bastantes fórmules, això és el que vull dir, que no sé si això és apropiat, però una altra persona hauria fet una explicació totalment diferent. Això us ho explico. Bé, doncs, això funciona. A la següenta diapositiva, o puc... Tinc que apuntar a algun lloc? O està connectat? Ah, amb el ratolí, vols? Ah, vale, vale. El puntero. Perfecte, doncs ja està. Doncs el que us deia, els premiats són aquests 3 investigadors
que els nostres investigadors, el Thomas Lindahl, suec, però va fer quasi tots els seus experiments a Anglaterra, a Londres, Paul Modric i Asif Sankar han fet tots aquests estudis als Estats Units, tot i que Asif Sankar és turc, de Turquia. Va? I tal com diu han volgut premiar els seus treballs pel descobriment dels mecanismes de reparació de l'ADN. Pues jo us intentaré primer explicar l'estructura i l'estabilitat de l'ADN, perquè sense això no es pot entendre que després s'ha de reparar. Molta gent, quan han vist el títol de la conferència, m'ha preguntat: ah, és que l'ADN s'ha de reparar? Com vosaltres, molta gent creu que l'ADN és molt estable i que no necessita res més que mantenir-lo, diguem, d'alguna manera. I això és veritat, no és que no sigui veritat, és que l'únic que passa és que la molècula de l'ADN amb les nostres cèl·lules és una molècula molt llarga. Tenim 46 molècules, 23 cromosomes de dos tipus, i cada un d'ells té milions de bases. I després mantindre, i cada vegada que es divideix la cèl·lula s'ha de duplicar, s'ha de fer una còpia exacta d'aquest material. Si no és que no sigui eficient, no és que no sigui estable, és que, com ja us aniré explicant amb tota aquesta xerrada, el problema està que el problema és molt complex, és a dir, és una molècula molt gran que s'ha de mantenir el més fidel possible, perquè qualsevol mutació podria arribar a donar una, com que codifiquen les proteïnes, el RNA missatger seria mutat i això donaria una proteïna equivocada. Per tant, diguem-ne, és molt important per l'estabilitat i pel funcionament de totes les cèl·lules que el material no es perdi gens. I això és el que és difícil, perquè la molècula és molt llarga. Això és el que us volia dir. Va? I això és una miqueteta, això està tret del projecte del genoma humà, i ens diu que hi ha 3.000 milions de nucleòtids i que dintre del cos tenim 13 cèl·lules. Totes aquestes cèl·lules tenen aquest material que es van dividint durant el temps i que s'ha de mantindre. És clar, un error molt petit aquí pot fer un desastre, sobretot amb el temps que les cèl·lules se van duplicant. I això és una miqueta el que us vull explicar. És a dir, si us he ficat com a exemple, quan és estable el DNA? Aquesta és la primera pregunta que es van fer aquests investigadors, perquè en aquell moment no se sabia. Això es va començar als anys 70 i no se sabia. Tothom se pensava que l'ADN era molt estable. I fins i tot als anys 80 o als anys 90, uns investigadors van aïllar unes seqüències de DNA que no eren conegudes, i com que la roca venia de no sé quina època, de 2.000 o 3.000 milions d'anys, van dir que allò era la seqüència i el nos d'un dinosauri, la seqüència del dinosauri. Això, com va acabar a Hollywood, va vindre tota aquesta, no? El Spielberg, no? que va dir: ah, doncs anem a fer una fantasia. Amb aquesta fantasia havien atrapat un mosquit que havia picat un dinosauri i tenia part de la sang del dinosauri, i encara que fes 2.000 o 3.000 milions d'anys, treien la seqüència del dinosauri, amb això podien clonar-lo i podien reproduir-lo. I és que sempre és una creença general que l'ADN és eternament estable. I això, doncs, no és veritat, això és la primera cosa. És a dir, sí que és veritat que l'ADN és una molècula bastant, he dit, però aquí som molt humil, hauria de ser molt estable, perquè sí que és veritat que en condicions òptimes, és a dir, òptimes vol dir que el material genètic, normalment el moll dels ossos, està en un lloc que és molt estèril i no hi ha hagut contaminació bacteriana. Si el material que tu aïlles, diguem-ne, està en les millors condicions, tu pots arribar a obtindre ADN de fins a 100.000 anys, i això és el màxim que s'ha pogut arribar. És a dir, per sota d'això ja no es pot. De manera que els dinosaures i això ja es podeu borrar de la llista, perquè no són 2 milions, 3 milions d'anys. El que sí que podeu pensar, doncs, per exemple, amb el mamut. El mamut sí que és de seqüència del mamut, perquè un mamut aïllat a Sibèria, congelat al gel, doncs es pot arribar a treure DNA i es pot fer la seva seqüència. I també, per exemple, es pot determinar el llinatge humà,
que vol dir que més o menys els ossos estan ben conservats, un pot veure si un Australopithecus està molt relacionat amb un altre i quina és la seva distància amb l'evolució amb l'home actual. Perquè el temps, diguem-ne, que fa que aquest material ha parat de viure, diguem-ne, i per tant no s'ha reparat, i aquí som bé tota la xarra, pues el temps aquest que ha passat tot això és prou curt per mantenir encara una certa integritat. Però per sota de 7.000 anys no es pot fer res. Després, clar, el Premi Nobel, que el Tom Lindahl, que és el més gran dels tres investigadors, va ser el primer que va ficar les bases químiques de l'estabilitat de l'ADN. Això ho va fer als anys 70, quan estava a Suècia, i ho va continuar fent quan es va traslladar a Londres. I bàsicament, encara que sigui un carregat de fórmules, és només perquè entengueu què és el que passa. És a dir, amb un ADN que està molt ben conservat, per què no tenim el DNA? Pues perquè hi ha enllaços químics que es van hidrolitzant amb el temps, es van reaccionant. I això és immutable, això és una cosa que es pot mesurar. Són velocitats molt lents, com veieu, per exemple, el fosfat, que és el que un químic primer pensaria, perquè és un ester, pues això és molt estable, perquè el temps de vida mitja són 30 milions d'anys. Això és molt. Si només fos per enllaç el fosfat, ho tindríem molt bé. Pels dinosauris, vull dir. Però sí, desgraciadament, tenim que l'enllaç glicosídic entre les purines, sobretot entre les purines, és molt dàbil. I això estem parlant de només 730 anys. El que vol dir que totes les cèl·lules tenen milers de llocs abàsics, vol dir, són llocs que han perdut la base. Només per la reacció d'aquest enllaç és l'hàbil i el baigua es tanca. Només és això. L'altra reacció, que també és una mica inesperada, és que tots els aminos de les bases, el d'arginina, el de la citosina, d'arginina, citosina i el d'arginina, poden sofrir una reacció que es diu desaminació hidrolítica, és senzillament el canvi de l'OH per un oxigen. Això és espontani, també l'aigua està allà i hidrolitza això. Sobretot si hi ha nitrits, forma els salts de diazot i encara és molt més ràpid. Però en condicions normals, el pH neutre i tot això, això va passant. I sobretot la citosina, que és la més reactiva. La citosina es converteix en diòxid uracil. I mireu que si perdem aquest amino i convertim en un anàleg que s'assembla molt a la timidina. De fet, al DNA nosaltres tenim timidina per distingir-la de l'uracil. L'uracil no en tenim que tindre gens, d'òxid uracil no en tenim que tindre gens, perquè ve de la desaminació de la citosina. Per tant, per això hi ha aquest metil de més al DNA, per distingir-lo de l'RNA que no té aquest metil. I la C és el que és la més problemàtica, però també tenim una certa desaminació hidrolítica amb l'adenina per donar inosina i amb la guanosina per donar xantosina. Però bàsicament, encara que hi ha moltes fórmules, hem de pensar que el pitjor és la reacció de despolinació i això és el que ens impedeix aïllar molècules de més de 7.000 anys. I l'altra reacció, després d'aquesta, és la desaminació hidrolítica de la citosina. Són les dues coses més greus de l'estabilitat intrínseca d'aquesta molècula. Vale. Tenim que pensar, això només és per informació, que no té res a veure amb el Premi Nobel, que a l'RNA no li passa això. L'RNA té aquest grup alcohol, dona aquest intermedi cíclic, s'hidrolitza, dona el fosfat al 3' o al 5', i això vol dir que l'RNA no pot ser una bona molècula per emmagatzemar la informació genètica, perquè amb aigua s'hidrolitza molt i molt fàcilment. A part que hi hagi nucleases i a part de tot això, no pot emmagatzemar. Per això les cèl·lules han tingut que traduir tota la informació genètica del món de l'RNA cap al DNA, que és un cost energètic bastant elevat, però que s'ha de fer per poder mantenir aquestes molècules centenars d'anys o milers d'anys. Vale. A part de la estabilitat intrínseca, doncs estem inundats amb un món que hi ha moltes coses que passen. La pitjor que tenim és la llum ultraviolada.
La llum ultraviolada, quan anem a la platja, pues, ens irradiem una quantitat molt gran de llum ultraviolada, i això ja veureu d'on una reacció secundària, que és la fotodimerització de les pegmatites, que és molt sèria. Vull dir, és molt sèria, però clar, la podem reparar, és el de sempre, no? Sense reparació aquí no viuria ningú, diguem-ne. I aquest és una mica el missatge que aniré explicant. Això. L'altre són les radiacions ionitzants, els raigs X, els raigs gamma, tot això són radiacions d'una gran font energètica, fan reaccionar els grups aquests, els aminos, tots aquests, i a més formen radicals que reaccionen amb les bases, destruint les bases. Qualsevol reacció química a les nucleobases donarà algo que ja no codificarà per la base que havia sigut original. També, això jo crec que tothom ho coneix, també hi ha molts compostos químics que reaccionen amb l'ADN. Hi ha dues categories importants. Els agents alquilants, que són agents heteròfils, que tenim molt el fum de tabac, els gasos de guerra, de fet, els gasos de guerra és la font més gran d'agents alquilants, la quimioteràpia, tota la quimioteràpia està basada en agents alquilants, fumats i tot això. També tenim l'altre tipus, són compostos aromàtics condensats, que aquests reaccionen amb l'ADN, no químicament, donen intercalació, però moltes d'aquestes coses acaben destruint l'ADN. Vale. I per l'altra part, pues, de forma endògena, el nostre cos llibera una gran quantitat de radicals. La mitocòndria, la respiració, els òxids de nitrogen, totes aquestes coses acaben generant radicals hidroxi o radicals superperòxid, tots aquests acabaran passant aquests radicals i oxidant les bases. I clar, tot això és amb el temps, la contaminació, tot això que veiem als diaris, doncs ens ve per aquí. I l'envelliment també és una font important, perquè la generació de radicals lliures se va acumulant i va acumulant els productes de reacció. Però clar, per altra part, no, la reactivitat contra l'ADN bo, diguem-ne, és dolenta, però si tenim cèl·lules dolentes que les volem parar i aquestes se multipliquen a una velocitat molt més ràpida que les normals, podem atacar aquestes cèl·lules canceroses, i per això tenim tota la degradació de l'ADN s'utilitza també en teràpia de càncer. Tothom coneix la radioteràpia i la quimioteràpia. La radioteràpia no és res més que l'aplicació de raigs X i raigs gamma, i la radioteràpia ja són intercalants o agents alquilants. Vull dir que el mateix, el coneixement de tot això també serveix per dissenyar, per parar cèl·lules que s'estan dividint. Vale, parlant una miqueta dels productes químics que formen, com que l'ADN està tot ple de nitrògens i d'oxígens, doncs tots els nitrògens i oxígens són centres que poden reaccionar amb agents electròfils, i el grup aquest alquilant pot anar a qualsevol lloc. Se sap que el producte que es forma més és aquest producte d'aquí, que és l'N7 de l'adenina, però aquest és sumament inestable perquè trenca aquest enllaç ràpidament. Hi ha la reacció d'espurinació i el que fa és generar llocs apurínics d'una manera més ràpida que el que els agents alquilants el que fan és provocar llocs apurínics d'una manera més ràpida que en condicions normals. Per altra part, el que també, desgraciadament, els altres ja és l'oxigen 6 de la guanina, aquest és molt estable, i aquest, quan s'aparella, ja no s'aparella amb C, sinó s'aparella amb T. I aquest és el problema. També passa amb l'N3 de l'adenina i els os de la timidina. També tenim agents bifuncionals. Aquests són són els més perillosos que hi ha, diguem-ne, perquè donen aductes molt grans i el pitjor, la reacció entre dues bases amb aquest crosslink. Això, de fet, són les ions més tòxiques que tenim al nostre cos. Com us deia, també hi ha les reaccions d'oxidació, que venen, ja poden vindre per radicals lliures, que són formats endògens o formats per la radiació, i bàsicament és ficar oxigens a tot arreu que puguis ficar, tots els dobles enllaços, tot arreu. El més important de tota aquesta família és l'oxoguanina, que també està molt relacionada amb fenòmens d'envelliment, perquè és l'acumulació de l'estrès oxidatiu.
I després aquesta, es va generant aquests FAPI, que són també els que són perillosos per a la salut. Aquestes només és per presentar-vos els fotodímers, és una reacció estranya, d'on una cicloaddició 2+2 es forma aquest ciclobutà. I aquest és el que, quan anem a la platja, doncs, totes les cèl·lules de la pell es carreguen d'aquests productes. Ja, fins ara us he dit la estabilitat intrínseca del DNA, us he parlat de les agents exteriors o endògens que estan fent reaccions químiques amb les molècules del cos, però ara hi ha l'altre, que cada vegada que es divideix la cèl·lula s'ha de fer una còpia, eh? I aquesta còpia s'ha de copiar, ai, perdoneu, mils de milions de bases en minuts. Això és el que fa el nostre cos cada vegada que s'ha de dividir una cèl·lula. I això, a part, tenim una cosa supercomplicada, que tenim dues cadenes, una que és antiparal·lela de l'altra. De manera que la primera cosa és que només tenim un grup d'ADN polimerases, que són els enzims, que perquè hi hagi una duplicació, la cadena s'ha d'obrir d'alguna manera i hi ha un enzim que diu aquí hi ha guanina, doncs fico citosina, aquí hi ha adenina, fico timidina, però fiquen la base complementària. Però clar, una és 5' 3' i l'altra és 3' 5'. Haurien de tindre dos enzims diferents per fer en un sentit i cap a l'altre. I això no és així, sinó que hi ha un sentit que es fa molt ràpid perquè les polimerases estan en el bon sentit, diguem-ne, però l'altre ha de fer un trosset i deixar-lo anar i després lligar-lo. És a dir, van al revés, per dir-ho d'una manera. La polimerasa s'ha de fer en trossets al revés i després lligar-se. I tot això us podeu imaginar amb una velocitat superespantosa i per això, quan es parla de la duplicació del DNA, es parla d'una gran maquinària, que hi ha no sé quantes proteïnes implicades, una que separa les cadenes, l'altra que copia un costat, vull dir, enzims que aplanen el single stranded, és el que se'n diu el complex de la duplicació, que és enormement complicat, però és enormement eficient. I eficient perquè dintre de tot aquest complex hi ha un enzim, que és la polimerasa, que és molt fidel, que sempre fica citosina davant de la guanina i sempre fica timidina davant de l'adenina. No s'equivoqui quasi mai. Aquest quasi mai, ja sabeu que els químics sempre tenim la història del rendiment i no està mal perquè fa un error cada milió. No està mal, això seria un 0,00001, per exemple, però sent d'eficiència, és una eficiència elevadíssima. Però clar, això vol dir, com que l'adenina està llarg, un milers d'errors cada cèl·lula, cada vegada que es duplica. Que vol dir arròs, doncs, que de comptes de citosina davant de la guanina, doncs, fiquen timidina. Doncs, ficar la pirimidina equivocada és la més corrent, diguem-ne, que hi ha. És a dir, que és GT i AC, no? Són les dues coses. Això ocorreix amb això d'aquí. I també heu de pensar que això, que és una cosa que passa, els virus de vegades l'aprofiten per augmentar la seva velocitat. És a dir, que hi ha una estratègia, si tu vols, de vida amb controlar la fidelitat de la teva polimerasa. Si tu tens, si ets un virus, tens un genoma curtet i fas més errors que una cèl·lula eucariota, les teves proteïnes de la càpside aniran canviant els aminoàcids, si són viables, i això et fa escapar de les defenses. Vull dir que això, amb això també és una cosa que la gent s'hi juga. Un cert error va bé, però ha de ser molt petit i ha de ser controlable. I això és el que vull dir. I des del punt de vista natural se'n fa més del que hauria de fer. És a dir, que hi ha d'haver alguna cosa que repari també aquests errors, els errors de la duplicació del DNA. Va? I finalment, aquesta és l'última de l'introducció, perquè tot això, si no després no s'entén, el que ve a continuació. És que, a part de les bases naturals, hi ha una base rara, que és la metilcitosina. La citosina metilada aquí, en posició 5. Aquesta, a les bactèries, és un sistema que tenen de defensar-se contra els genomes que venen d'unes altres bactèries. És a dir, cada bactèria té
un agent metilant i un agent destructor de l'espècie desmetilada. És a dir, la mateixa seqüència processa sense la metilació. I això, si ve un... El primer que fa, quan duplica el DNA, metila unes seqüències determinades. I sap que aquest és el seu DNA, és una mica la seva firma. Si hi ha un DNA d'una altra bactèria, com que no està metilat als llocs correctes, l'endonucleasa, l'enzim de restricció, tallarà aquest ADN i el farà malbé. Això és una cosa de protecció de les bacteris contra la invasió de genomes foranis. Aquesta mateixa reacció química amb les cèl·lules eucariòtiques ha canviat el sentit totalment, perquè aquí ja no és un problema de defensa, sinó és un problema d'obrir i tancar gens. És a dir, quan el DNA codifica moltes proteïnes, però no totes les proteïnes s'expressen al mateix temps ni a la mateixa quantitat. Segons, si ets un embrió, tens unes proteïnes, si ets una persona adulta, tens unes altres, i tot aquest trasiego, que se'n diu epigenètica, doncs està controlat per unes modificacions químiques. I una de les modificacions químiques és que allà on hi hagi un CG s'hi fiqui un grup metil. I això vol dir, això s'ha de tancar. Aquest gen no s'expressarà. Si s'ha d'expressar, vindrà un altre mecanisme que traurà aquest metil i després s'expressarà. Teniu una miqueta, és el que se'n diu un marcador epigenètic. Però sàpigueu que aquesta metilació existeix pel control de l'expressió d'això. Bueno, ja fem una miqueta de resum. Us he explicat que les fonts d'error de l'ADN, la seva intrínseca, que és el que diem de despolinació o de demesió reductiva, els errors de duplicació, que és bastant important, i la delació pels agents externs. I després el Lindahl, un cop va descobrir tot això, va dir que hi ha d'haver-hi mecanismes que reparen l'ADN modificat, si no l'acumulació d'errors seria incompatible amb la vida. I aquesta va ser la primera cosa que li han guardonat. El descobrir això, que als anys 70 no se sabia, i en canvi als anys 80 sí que se sabia. O sigui que aquell que va seqüenciar el del genoma del dinosauri no s'havia llegit els articles de Lindahl. Doncs, reparació. Ara com primer, una vegada sabíem el problema, a veure com tots es van dedicar a buscar els extractes, sobretot bacterians, què és el que podien trobar, l'activitat enzimàtica que justificava aquesta reparació. El primer que van trobar, i això va ser la tesi doctoral del segon premiat, que és el tercer, en aquest cas, Sankar, Assis Sankar, és que hi ha unes proteïnes que, derivats de la batallorodopsina, que en bactèries són capaços d'interaccionar amb el ciclodúcte 2+2 i a base de transferir electrons es regeneren i el deixen intacte. Deixen exactament TT com havia abans. Són capaços de refer aquesta cicloadició. D'acord? Això que va ser, és a dir, té el valor de ser la primera evidència experimental que hi ha alguna cosa en els extractes bacterians que repara l'ADN. I a part, semblava senzill, semblava que tots els mecanismes serien així. Algo que agafes allò i que ho pogués canviar. Però això és molt poc important en humans, només passa en bacteris. L'altre que sí que és molt important, i aquest també és de reparació directa, és la reparació de la O6 alquilguanina. Quan hi ha aquí un grup alquil, metil, etil, el que sigui, i hi ha un enzim especial que es diu alquilguanina ADN metiltransferasa, que té aquest centre actiu amb una cisteïna, i aquesta cisteïna és capaç d'agafar el grup alquil i se'l queda. I ella s'envenena i es mor. Vull dir, és un substrat suïcida que s'emporta el grup alquil, però deixa el DNA totalment intacte. I aquesta també és reparació directa. Per aquests mecanismes de reacció no els hem donat el Premi Nobel, perquè ja va ser senzill, però són importants. I el Premi Nobel, de fet, i el que us explicaré ara, són els diferents mecanismes que han descobert aquesta gent. Un Premi Nobel és per descobrir la reparació per eliminació de la base, l'altre és per la reparació de l'eliminació dels nucleòtids, això és similar amb aquest, ja ho explicaré el que és igual i el que és diferent, i finalment aquest va ser el que va costar més perquè és el de paraments erronis. Hi ha un mismatch que es produïa durant
la duplicació, aquest GT, aquest CA, que no sabíem com arreglar-lo, doncs es va trobar com es fa. Vale? I són els tres premis Nobel. Vale, aquest és el dibuix del premi Nobel, que és que... I això és el primer, reparació per eliminació de la base. Aquest és bastant senzillet d'entendre, vull dir, és molt fàcil. Senzillament, i tenim uns policies durant tot el genoma que van buscant bases modificades. És a dir, això és bàsicament per reparar les bases modificades. Tot això que us he explicat, de les alquilguanines, de les oxo no sé què, tot això. Aquestes enzimes es diuen glicosilases i el que fan és treure la base, senzillament, a la que ho veuen, i n'hi ha una específica per cada tipus de lesió. Per exemple, la primera que es va trobar, ja us parlaré, és la uridin-glicosilasa, perquè ja us he dit que la desaminació de la citosina és molt important, doncs el primer que es va trobar és la que arregla la reacció més espontània, més corrent. Però el que fan és xequegen i quan la veuen la tallen, senzillament tallen aquesta base. I al tallar aquesta base es crea un lloc apolínic, i després ve un altre enzim que és específic per trobar llocs apolínics o llocs, diguem, abàsics, que lo de, si és uràcil no hauria de ser apolínics, hauria de ser apirimidínic, però no, llocs abàsics. I després aquest el que fa és tallar el sucre, la ribosa fosfat, i deixa un forat. Que amb aquest forat és quan ve la polimerasa i les ligases, i introdueix la base complementària, si és una guanina, fica citosina, i després pues, ja tanca. Sí, això d'aquí, si us mireu, això era una U que venia d'una C, per tant tenia G aquí al davant. L'has tallat i ara torna a ficar la C, que és el que hauria d'haver aquí. Enteneu? Perquè ja sap que les U's només venen de les C's. Ella sap que, i les polimerases copien això. Vale? Això és el cas de que la lesió sigui una modificació senzilla de la base. I tenim dos components, la glicosilasa i la fosfodiesterasa. Una que l'únic que fa és tallar la base i l'altra que el que fa és fer el forat per poder després entrar. Pues, aquest és un mecanisme molt important, aquest, diguem-ne, a tot arreu hi és, i no només en bactèries. Clar, el primer que es va trobar va ser en bactèries, però els humans en tenim moltíssimes. I ara se sap que pràcticament tot aquell rotllo de bases que us he explicat al començament, quasi totes tenen una glicosilasa específica que la reconeix i que la talla. Vale? Per tant, diguem-ne, aquest és el que és això. Però després en ve un altre, diguem-ne, què passa amb aquests aductes que són voluminosos, que són dobles cross-linkis, aquests que són voluminosos o que són múltiples, com el dímer de timidina. El dímer de timidina havíem dit que reparava per una batallorodopsina, que podia fer... Però això només és en bactèries. En humans aquest és molt difícil i no hi ha una glicosilasa específica per als dímers de timidina, perquè n'hi ha molts i de moltes classes. Vale? Pues, hi ha un altre mecanisme que va costar molt, aquest sí que va costar molt de treure. I senzillament hi ha un sistema, que ja us explicaré en detall a la següent diapositiva, que agafa i talla tot un tros. Aquí ja no pot tallar això perquè és voluminós i gros, sinó que fa és tallar un tros d'unes 14 bases i després plenen i completen. O sigui, la gràcia és trobar això i tallar. I com ho fan això? Aquest és el tric original. Hi ha un complex, això amb bactèries, que tenen dues unitats d'una proteïna que es diu UVRA i una que es diu UVRB, i van viatjant dos i una, dos d'A, una d'B, això és el que viatja, com les glicosilases, per tot el genoma a veure què troben. Quan troben algo gros i voluminós que no els hi agrada, el primer que fan és unir-se amb això. I un cop unir-se, s'alliberen les dues molècules d'A i s'activa a la B perquè talli set bases més cap allà. Aquest forat és gros perquè al centre està la base i talla set bases per un costat. Vale? I després encara necessita una segona proteïna, que és la D, que és una helicasa, que el que fa és ajudar a tallar l'altre costat. I així es produeixen els dos nics i la propietat, aquesta helicasa, acaba desfent aquest tros de DNA que no ha d'estar aquí enganxat.
¿vale? I després ja venen la polimerase 1 i les ligases que completaran i tallaran. Això es va fer entre el 73 i l'any el 73 i el 83 amb bactèries. I les bactèries necessiten aquestes tres proteïnes que us dic, més les polimerases. I ara se sap que en humans existeix tot aquest procés exactament igual, una cosa que és molt més complexa. De comptes de tres proteïnes, són 16, hi ha unes que es regulen, unes cap amunt i altres cap avall. I el que sí que és veritat és que qualsevol mutació amb aquestes bases, amb aquestes 16 bases, donen unes malalties molt greus, com per exemple el xeroderma pigmentosa. Això és el que confirma que això està malament. Com anem de temps? Ui. Molt malament. Pues bueno, l'altre, que és el tercer, és els aparellaments erronis. Clar, aquí quin és el problema? Aquí tens un GT, vale, però quina de les dues bases? Aquí les dues bases són naturals. Com saps quina és la cadena que has de reparar? I aquest és el problema, perquè no són bases modificades. I després, clar, aquí necessites... s'assembla una mica a lo que us he dit, l'única cosa que ara hi ha una proteïna que s'uneix a la metilcitosina. Per què s'uneix a la metilcitosina? Perquè la metilcitosina és la que ha actuat de motllo, perquè encara la nova encara no s'ha metilat. És a dir, es copia i després se metila. Però abans que es metila, el mutac va allà i diu aquesta és la que ha actuat de motllo. I per l'altra part, hi ha aquestes que reconeixen, això sí, el mismatch, i se'n van agafar, se van a llegir instruccions d'aquesta, quina és la que han de tallar. I després tallen la que és nova i després se refà. I això va costar molt, es va fer amb un treball superelegant, amb uns plasmidis que contenien tots els mismatxos i van veure que la posició de la metilcitosina és el que indicava a tot aquest sistema que era el que han de tallar. Això és l'any 89. El 2004 s'ha demostrat que hi ha un mecanisme similar amb humans, però no és tan fàcil perquè aquí la metilació no delegeix la metilació. No se sap ben bé que el que delegeix, que és el que diu a les cèl·lules eucariotes, però s'ha proposat que durant la duplicació es formen uns llocs a la cadena que s'està creixent que no estan lligats, i això és el que utilitza el sistema per saber quina és la base que ha de reparar. Quina és la base que ha de reparar, però no està molt clar. Però també és veritat que hi ha tots aquests mutés en humans i que els efectes amb aquests factors causen càncer hereditari. I això, doncs, ja quasi ja estic a punt d'arribar, importància dels descobriments, doncs ja com us he dit en tot això, tota la xarra, abans dels treballs d'aquests senyors, es creia que l'ADN era immutable, però la llargada, la reactivitat dels components de l'ADN i la duplicació fa que no sigui així. I els mecanismes de reparació de l'ADN són absolutament necessaris per la vida. Sense la reparació acumularíem errors i no hi haurien generacions. El coneixement dels mecanismes de destrucció i de reparació del material genètic ens ajuden a entendre la fragilitat del genoma, la importància dels mecanismes de reparació i aquest equilibri que us explicava entre els virus, entre un cert grau de mutacions i el manteniment del genoma. També, sapiguent el que destrueix el DNA, ho podem intentar evitar i ens dona consells dels hàbits saludables i també quan els volem matar, doncs, com tenim que dissenyar medicaments doncs que reaccionin amb l'ADN. Vale? També, òbviament, com que sabem ara les proteïnes que estan implicades en tota la reparació, mutacions que es van acumulant, entenem moltes malalties hereditàries, com per exemple el xeroderma, que és una... són els càncers hereditaris. La xeroderma és una malaltia super horrorosa perquè ja els nens no poden sortir al carrer perquè el sol els hi destrueix la pell. Vull dir, bueno, els causa mutacions a tota la pell. I moren molt aviat, vull dir que és una cosa molt greu. I per altra part, doncs, clar, com que sabem
pel càncer sempre tenim els productes que destrueixen el DNA, però moltes vegades el que passa és que les cèl·lules es tornen resistents perquè entenen que ara estaran rebent metilacions exagerades i reaccions químiques, i el primer que fan és sobreexpressar l'enzim de reparació, amb el qual aquest és un dels factors que fa la resistència de la gent a la quimioteràpia, que ja les cèl·lules que han rebut quimioteràpia pues ja es preparen i tenen una concentració d'enzims de reparació superelevada i no fan res. En canvi, les pobres cèl·lules que són normals pues, moren totes. És dir, l'efecte tòxic és molt més elevat que l'efecte de parada. Pues, quina és una possible solució? Dissenyar per aquest casos molècules que no són quimioteràpia convencional, sinó que són intenten destruir la quantitat d'enzims de reparació al moment que s'administra la quimioteràpia. Això seria una cosa coadjuvant. Per se, ells no curen el càncer, però més aviat al revés, perquè si no tens reparació, més aviat augmentaria el càncer. Però en un moment que tens cèl·lules resistents a un cert medicament, les pots tornar a fer sensibles si ets capaç d'inhibir aquesta sobreexpressió d'aquestes proteïnes. I aquest és un dels primers exemples, o la PARIP, que és AstraZeneca, que està allà. I ara jo tenia unes quantes diapositives de l'activitat del nostre grup en aquesta àrea, però com que és molt tard, jo em sembla que millor escapar, no? Perquè ja m'he passat del temps, i passaré a l'última. Sento per la gent del grup que han vingut aquí. Però bàsicament treballem amb inhibidors de la HLGT i de la PIMA i de la fosfodiesterasa. Bueno, això ja ho és. I només ensenyar a la gent del grup i dir-vos a tots vosaltres moltes gràcies per l'atenció. Bé, Ramon, moltes gràcies realment per aquesta presentació prou aclaridora, i bé, si teniu atents, per si teniu algun dubte, alguna pregunta, algun aclariment que Ramon es pugui fer. Joan, endavant. Tal com ho has explicat. Sí. Que jo no hi entenc un borrall, però tal com ho has explicat fa la impressió que aquest procés de reparació, els diferents mecanismes són una mica indiscriminats, diguem, allà on troben una base que està malament, pum, l'arreglen. I no són més selectius, diguem, que van a trobar, és a dir, són així tan, diguem, poc, jo diria, entre cometes, tan poc intel·ligents. No, és a dir, tots els enzims que actuen amb DNA, pues això és una norma, tenen una afinitat pel DNA de doble cadena, diguem que seria inespecífica, que és baixa, i això fa que els faci lliscar, perquè han de comprovar moltes bases, vull dir, i això llisquen perquè té la unió, anem a dir, és molt fluixa, i ràpidament van d'un cap a l'altre. És quan troben aquesta lesió que es tornen superafins, de manera que es concentren molt allí on han de fer la feina, és a dir, no perden el temps xequejant el que està bé, perquè sí, hi han de passar perquè ho han de veure, però al moment que s'uneixen amb una constant de definitat que potser és dos o tres rodes de magnitud. I això és el que es fa terriblement específics. Vull dir que no és que passin, i això, passen perquè han de passar, i per això la constant, anem a dir, inespecífica, si s'uneix a tot el DNA, sigui mutat o no, però tenen una grandíssima afinitat per aquestes lesions, i no totes, és a dir, cada un és específic per un tipus. Vull dir que, per exemple, sí que és veritat que el que repara la guanina, la quilguanina, també repara timidina, perquè de fet és una cosa similar. També és la cisteïna que ataca el mateix, però amb menys eficàcia, però també resulta que es forma amb menys quantitat. És a dir, saps què vull dir? El sistema ha evolucionat perquè sigui molt eficient a les lesions que són més corrents, i en canvi és menys
ineficient, podria haver sigut al contrari, però diguem que no s'esforça tant si la cosa no es forma amb tanta quantitat. Clar, si ells estan parlant d'una cosa normal, si de sobte tu el fiques amb una persona en un lloc que hi ha un agent químic que produeix sobretot derivats de l'adenina i no resulta que l'adenina és molt poc eficient, doncs aquest doncs malament, si tindrà un mal pronòstic. Però vull dir que en principi ells saben més o menys que han de viure en unes circumstàncies, que han de viure d'agents alquilants, radiacions i tot això, i sí que és veritat que el que són supereficients és amb el que se troben de vida a la vida normal. Per això, diguem-ne, els productes, això potser és un argument per la gent que treballa en contaminació, a favor de vigilar molt el que està fet pels homes, que saps que sempre hi ha una mica de controvèrsia. És a dir, a la natura també hi ha les plantes, hi ha productes tòxics que interaccionen amb DNA. Vull dir, també maten les camamilles d'herbes que no són les que toquen, diguem-ne. No és que la natura sigui, perquè la natura fa les molècules pel que sigui, però pot ser que dona, però clar, no pot ser molt tòxic, diguem-ne, però pot haver-hi, diguem-ne. No? I en canvi, els que són fets pels homes sí que és veritat que en principi estan fets per un altre ús, i pot ser que la interacció dels seres vius contra això que està fet pels homes pot ser que sigui que ens trobin amb una activitat reparadora i més ineficient, o sigui, siguin més tòxics del que creguem, perquè no, anem a dir que les cèl·lules no han tingut l'habilitat d'acomodar-se amb aquest nou tret. Però potser amb el temps també ho faran, no? I és que no sé com va. Si tenim que viure amb més ozó, doncs potser acabarem enriquir tots tot el que és reparació oxidativa, saps? Vull dir, no? Ja saps que els sistemes vius són molt flexibles. Alguna altra pregunta? I hope audience will not mind if I use English. So, very interesting lecture, thank you. Related with this problem with the damage of DNA and the development of cancerous process, so you mentioned cytostatics which are used, but since now in my postdoctoral research I'm involved in a new type of research, maybe you're familiar with PNA, and so there is a very interesting new approach which shows interesting results, and is it's called the antigen approach. So what is actually being done is that you have a certain gene which expression, which either is mutation or could be also the certain gene which maybe is was expressed in a, you know, certain age but was not blocked in a after age, so it becomes also a source of cancer. And one of the interesting approach to block this activity is actually to produce a certain sequence of PNA, which binds relatively strongly to that gene which is expressing cancerous process. So I don't know if you're also familiar. I mean, I wanted also to introduce audience with sure. This kind. Sure. Okay. This is really is one of the, our main research lines in our group, to produce modified DNA RNA derivative for the control of the expression of the gene expression, to try to inhibit the overexpression of undesired genes. But this is another business. It's more like in the drug, not the conventional drug, because normally drug design, it means a small molecule usually that binds to the active site of this molecule, and in all this approach, the cRNA or the antigen, all this tries to send an oligonucleotide that binds usually the messenger RNA, it could be also the double-stranded DNA, and try to make the production of the messenger RNA go down, so in this way there is no such a protein. You try to go to lower the amount of this protein by lowering the by binding the messenger RNA. This is a totally
a different story. And of course, this also could be used to inhibit the sobreexpression of the repair enzymes. you could use that, yeah. And all this is a very active, but still the problems are the degradation of these compounds and the difficulty to enter to the cell. So that's the formulation of these new drugs, let's say the DNA-based therapeutics. These are still not totally solved. There are three drugs based in DNA that have been approved by FDA, but still there is a long way to go. But yeah, there is a very interesting field. Yeah. Yes, actually, the research which I am familiar with is it's still like in a development, and they used these PNAs on mice, and they showed with pretty high success of blocking these cancers. Yeah. Sure, I mean, cells and mice are the most easy to cure. Yes. Unfortunately, to go to human is always a big barrier, because you need to produce in GMP sufficient amounts of these compounds and demonstrate that are not toxic. And this, it is being done, so it's not I am, you know, I'm saying that this will not be the next generation drugs. But right now, it's still ongoing. So. And we are very interested, no? It's not not trying to do, because that way is what we do all the time in our lab. But it's not so, still mature to produce drugs that you go buy in the pharmacy. That is what I would say. It still needs all this GMP production, demonstration that is not toxic, clinical phases, and this is a long way still. At least 5 or 10 years, you need that. Thank you very much. Molt bé, em sembla que ja seria el moment de passar a la segona part d'aquest acte, però jo us prego que, en fi, que tornem a agrair al Ramon la xerrada que ens ha fet prou il·lustrativa. Gràcies, Ramon. Bona nit a tothom. Passarem a l'última part de l'acte aquest, que és la de l'entrega dels diplomes als nous doctors. Per intentar fer àgil l'entrega aquesta, llegiré el nom i esteu tots col·locats aquí avui. Tenim més o menys controlat, en teoria. O sigui, els que esteu aquí anirem a llegir el nom i us aixequeu, us donarà la Nora us donarà el diploma i la gent, si us vol aplaudir, doncs estarà molt bé. Vinga. Comencem amb el Gonzalo Anguera Pujadas. Ja heu de fer... Sí. Llavors us faran una foto, si us plau. Vale, ja està. Bueno. Ara, Joan Acher Ubiergo. Julio Bastos Arrieta. Francisco Javier Casado Montenegro. Victoria Codera Pastor. Antoni Bautista. Cristina Castells Sala. Elisabet Fernández Martínez. Oriol Güell Riera.
Pol Herrero Gil. Sasa Corom. Víctor Lebedev. Carmen Lendínez Gris. Carolina Martínez de Peón. Agustín Martínez Laporta. María José Menal Castellote. Jonathan Miras Hernández. Antoni Miró Roig. Es resisteix una mica la càmera. Antoni Miró Roig. No hi és? Bueno, doncs l'Antoni ja li enviarem. Marc Nadal Ferret, aquest sí que hi és. Raquel Nafria Soler. La Raquel, doncs igual no hi és. Ja l'enviarem també. Cristina Ocaña Tejada. Els que no hi són. Van tots seguits. Benjamí Oller Sàlvia. Gerard Palau Lluc. Marc Puigmartí Borrell. Cristina Ribas Font. Francisco José Suñé Grande. Abdullah Etiam. I Maria Tintoré Gasulla. La Nora farà la cloenda de l'acte. Només dir-vos que els que teniu ara el diploma hem portat uns sobres, per si el voleu guardar dins, perquè ara si anem a menjar una mica i a veure la copa de cava, que no se us taqui. Molt bé, gràcies, Gregori. Bueno, res, només donar la benvinguda als nous doctors, a la nostra societat, que com sabeu el que fa la Societat Catalana de Química és us obsequia amb un any de socis gratuït a la Societat Catalana de Química. Aquells que ja sou socis, perquè alguns de vosaltres ja ho sou, doncs durant un any no se us cobrarà la quota. I, bueno, i sobretot el més important és que desitgem que trobeu doncs la nostra societat una bona eina per poder, no sé, d'alguna manera, doncs, potser us trobareu
amb alguna necessitat durant la vostra carrera professional que penseu que estem aquí i que estem oberts a acollir les vostres propostes. O sigui que molt benvinguts i ara tots plegats doncs, podem celebrar aquest acte en homenatge a la química i en homenatge a vosaltres amb una copa de cava a baix al pati de l'Institut d'Estudis. O sigui que...